Molt bones penya, benvinguts de nou a un vídeo del meu canal Joalín Aventura. En aquest vídeo d'aquí, avui us presento la via Westland Baby i és un 6B de 20 metres, em penso que és. I la novetat d'aquesta via és que estic estrenant peus de gat, efectivament estic estrenant els Squama Vegan. Ja sabeu que jo soc vegà i el tema del calçat d'escalada és algo que tenia per resoldre i aquí estic realment provant aquests peus de gat, que he de dir que al principi em va costar una mica adaptar-me, però ara que ja porto uns dies escalant amb ells no hi ha cosa millor per mi, la veritat. Tinc molta precisió, em poso en llocs que abans no em fiava, així que estic molt content. Gaudiu d'aquesta via, anirem fent algun comentari en els passos que costen i anem parlant. Bé, ara que m'he clipat la primera cinta us explico una mica aquesta via. Aquesta via és un 6B, com us he comentat. M'ha costat un total de 7 pegues. Sí, la veritat que em va costar molt un pas que hi ha més a dalt perquè no és de resistència tampoc, és sobretot d'equilibri. Té un pas molt estrany que em va costar molt resoldre. Llavors vaig volar diverses vegades i per fi al final aquest pegue definitiu, afegint-hi un molt bon repòs, al final va sortir. Si no ho he dit, estic al túnel, sector de Camarasa, sector amb el grau molt agraït, una molt bona roca, sòlida, bona adherència i les mans per lo general són molt bones. Anem comentant i gaudiu. Bé, ja veieu que aquí els peus són molt bons, em vaig clipant bastant còmode. Sembla que aquesta part d'aquí estaria una mica descomposada, la roca, però no us preocupeu, la roca per lo general és molt bona. I ja veieu, les mans són bones, també la majoria són cantos i també hi ha alguns plans. Llavors, amb ajuda de peus i mans és molt fàcil arribar fins al crux de la via. Sí que just abans té un petit passet de pujar bastant els peus, que ara ho veureu, però per la general és una via molt bona. També comentar que hi ha una mica d'aleje, sobretot a la part del final, que més endavant ho anirem comentant.
veieu que aquesta part d'aquí que m'acabo de clipar no és l'inici del crux, però és un precrux, per dir-ho d'alguna manera. Has de pujar bastant peus aquí, centres una mica el peu dret a un forat molt bo. Passa que, com que vens de molts bons peus en general, costa una mica de veure. Llavors aquí el que has de fer és agafar-te d'aquesta mà dreta de canto, agafar la mà esquerra, que és molt bona també, posar peu dret i pujar bastant al peu esquerre, efectivament, i remuntes una miqueta i ja tens aquesta terrassa boníssima per donar-te un bon aire, perquè aquí és on ve realment el pas que tant m'ha costat d'aquesta via. I efectivament, aquí tinc un molt bon repòs, però abans de fer realment el repòs, el que decideixo és ascendir una miqueta per clipar la següent cinta i després tornar a desescalar per tornar a la terrassa aquesta tan bona per seguir reposant i fer el pas definitiu. I efectivament comencem aquí la part del crux de la via, que primer el que s'ha de fer és pujar els peus bastant, puges la mà esquerra en un pico i jo el que faig aquí és talonar amb el peu esquerre també per estabilitzar-me bé, i just aquí el que he de fer és allargar la mà dreta en aquests dos forats per fer com una mena de pinça, moc una mica els peus i amb la mà dreta reboto en aquest piquito que és boníssim per tornar-te a donar un petit aire, però no gaire llarg, perquè ja estàs a la part tècnica per canviar de rasante, per dir-ho d'alguna manera. El que has de fer és amb la mà esquerra aquest cantó de la roca, agafar-lo, traccionat de bíceps, i tens una mà dreta que no es veu bé en el vídeo, però és un foradet que està romat i vas envidit i canvies per la regleta de la mà esquerra, pujuntes peus i rebotes aquesta mà cap a un canto, aquesta mà esquerra, efectivament, i quan agafes aquest canto ja estàs salvat. Realment sembla que no és gran cosa, però a mi em va costar moltíssim aquest pas d'equilibri, d'anar cap a l'esquerra en general. I efectivament jo em vaig posar un allargo perquè no m'acabava de fiar de la caiguda, perquè hi havia aquella terrassa de reposar, i vaig preferir posar-me aquest allargo. Aquí els puristes de l'escalada segurament que em direu diverses coses, però bueno, jo prefereixo la seguretat davant de tot i poder anar traient els moviments, i el dia de demà qui sap si no necessitaré un allargo tan llarg com aquest. Però igualment ja veieu que els passos els trec, em puc xapar bé de la cinta de la reunió, moc una mica més de peus i arribo.
La veritat que molt content d'haver encadenat aquesta via. Quan fa 3 anys em penso que va ser que la vaig provar i no em movia i la cosa ha millorat. ¡Sí! ¡Sí! ¡Oh! ¡Vale, pilla! ¡Oh, joder! ¡Sí! Res, gent, moltes gràcies per la visualització, no oblideu comentar i subscriure-us al canal si encara no ho heu fet. Espero que hagueu gaudit del vídeo, ens veiem a la propera i molta salut per tothom!